Açò comença així. L'oncle Cep arreplegava històries de pets i les guardava en un vell orinal de porcellana sota el llit. Sovint m'advertia que per res del món havia d'alçar el plat amb què tapava l'orinal, no fora cas que els pets de totes les històries se'n fugiren i s'escamparen pel món, perquè llavors tots moriríem asfixiats per la pudor, tota la humanitat sencera. Per això, al principi d'estar junts, si ell destapava l'orinal per deixar-hi una història nova o per traure'n una de tantes, jo m'afanyava a amagar-me on fora que poguera. M'aterria pensar que aquella plaga de pets se li infugiren i hagué de patir jo una mort atroç i pestilent. Un d'aquells primers dies en què jo corria a refugiar-me tot esglaiat, arropit en un racó, el cap afonat entre els genolls, el nas pinçat amb els dits, per no haver de respirar, l'oncle Cep, mentre reia per de sota el bigotet, amb aquell riure sincopat seu, com una tos botijosa, em va dir, amb la solemnitat d'un diputat a Corts republicà, per aquell temps empresonats o morts o exiliats: "Nebot, no cal que t'amagues. Els pets no fugiran mentre siga la meua mà la que alce el plat. Saben que em pertanyen i acaten amb respecte la meua superior autoritat." L'oncle Cep va irrompre en la meva vida com un miracle bíblic quan ma mare es trobava a les portes de la mort. Agonitzava ella en una habitació avivada d'animetes enceses. Tot el marbre de la còmoda poblat de platerets, cadascun amb el seu cul d'oli i la torçuda de cotó que retenia a males penes una flama desnerida. Hi havia també una palmatòria, però no era nostra, sinó d'una d'aquelles beates que acompanyaven ma mare en el traspàs, i una col·lecció d'estampetes de la Mare de Déu de la Seu i de la dels Desemparats, totes enganxades en l'algeps de la paret amb agulles de cap. Així doncs, ma mare moria voltada de beates velles que resaven el rosari a foc seguit, com si volgueren tenir-la atarantada perquè no la solsira un darrer pensament de descreença que la condemnara a les eternes flames de l'infern. Dios te salve, reina i madre de misericòrdia, vida, dulzura i esperanza nuestra, Dios te salve. A ti llamamos los desterrados hijos de Eva, a ti suspiramos gimiendo y llorando en este valle de lágrimas. I si ma mare era salvada a la fi, gràcies a la seua infatigable tenacitat, Déu les recompensaria eternament per haver arrabassat un altre esperit indecís a l'arter Satanàs, seu inveterat competidor en el mercat de les ànimes volubles. Havien estat amagades com raboses en el cau durant tots els anys de guerra, resant rosaris, aporegats i clandestins, demanant a Déu justícia de sang contra els qui havien remogut el carrilló de la Seu, les campanes i campanetes del qual ja no feien vibrar, al punt del migdia, les fervoroses notes de l'himne a la benefactora Mare de Déu del miracle del lliri pansit, sinó les de la Internacional, abjecta dels obrers espentolats i revolucionaris. Però quan la guerra tocava a la fi, quan tot just l'exèrcit nacional catòlic del general Francisco Franco Bahamonde ocupava les darreres posicions republicanes que se li resistien, tot just passat un mes, que l'aviació feixista havia descarregat les seues bombes sobre l'estació de trens de Xàtiva i l'havia sembrada de morts, entre ells l'avi Diuardo. Llavors retornarin de les terres llòbregues les beates de la fe rància i el dogma inflexible a brandar, com antany, rosaris i crucifixos, i de nou imposaren l'antiga llei divina d'hàbits, sotanes
i neules consagrades. Així doncs, aquell grapat de beates d'antiga tradició fanàtica i ressentida s'havia ensenyorit de ma casa pobra per guanyar-se l'ànima moribunda de ma mare, descreguda i desvalguda.